L'amistat, diuen, neix d'un hores potser, d'un llibre compartit, d'un somriure en un carrer, un fil invisible que es teixeix sense voler, un interès comú, un mateix parer. I així dues persones que ahir no es coneixien converteixen els seus mons en un de sol. Però mantenir la flama, oh, això és un altre art. Regar cada dia aquest jardí a part. Calen punts en comú, un mapa compartit, un lligam que t'encori quan tot sembla perdut. Si no hi ha aquest vincle, aquesta arrel profunda, l'amistat s'esvaeix en qüestió de segons. L'amistat, l'amitié, quina fràgil fortalesa. Un pacte silenciós, ple de delicadesa. Un lligam que ens uneix, una raó, una certesa. Perquè és sencer aquest fil, només hi ha buidor i tristesa. He vist desconeguts creuar-se en el camí amb ànimes oposades, sense un destí afí, cap interès comú, cap somni per caçar. Dues illes solitàries enmig d'un mar polar es miren, es parlen, però el fil no apareix i la relació possible simplement es marceix. Però un moment, i si tot fos mentida, i si pogués existir una amistat prohibida, sense cap vincle previ, sense cap explicació, dues ànimes que es troben sense cap raó, un reconeixement mutu en la més pura essència. Puc existir l'amistat sense la conveniència. L'amistat, l'amitié, quina fràgil fortalesa. És un pacte silenciós o una bella incertesa. És un lligam que ens uneix, una central coincidència. Pot existir l'amistat sense cap prova o evidència. Potser només cal una mirada,